Em dic Montserrat Vilagassa, tinc 42 anys i soc membre de l'Assemblea de Drets Humans Montserrat Trueta i redactora de la revista d'Èxit 21 de la Fundació Catalana Síndrome de Down, lloc on faig l'ús de la meva llibertat d'expressió i des d'on puc reivindicar els meus drets i dignitat. Tinc la síndrome de Down i represento el col·lectiu de la discapacitat intel·lectual al Consell Rector de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat de l'Ajuntament de Barcelona. L'any 2018 vaig anar a la seu de l'ONU a Nova York a firmar el document Beijing+25 per a la defensa dels drets de les dones a ostentar càrrecs polítics i públics. La síndrome de Down és una alteració genètica produïda per la presència d'un cromosoma de més en el parell 21, trisomia 21. La meva situació de discapacitat no impedeix fer el mateix que feu la resta de persones. A vegades necessito més temps per entendre i decidir les coses i puc necessitar algun tipus d'ajuda i acompanyament a les meves tasques diàries. Però jo soc qui pren les decisions. Amb aquest vídeo pretenem donar a conèixer diferents aspectes dels infants i adolescents amb discapacitat intel·lectual com la síndrome de Down. Per aconseguir-ho, comptarem amb l'ajuda, testimoni i protagonisme de persones amb discapacitat intel·lectual que ens explicaran i ajudaran a conèixer millor com són i quines són les barreres que s'han trobat al llarg de la seva formació acadèmica. Com a docent és un gran repte tenir alumnes amb discapacitat intel·lectual a la meva aula. Quines situacions us trobeu? Quines pors, quins dubtes? Perquè nosaltres estem acostumades a treballar amb la discapacitat, però vosaltres com a docents, què us angoixa? La meva percepció com a docent i els meus companys és por. Sentim por de no saber fer-ho. O sigui, ens costa a vegades posar-nos a dir tenim 25 alumnes, tots. Un és alt, un altre baix, un altre simpàtic, un altre amb moltes capacitats matemàtiques i un altre amb síndrome de Down. Al final és un reflex de la societat, que el que es busca en una escola inclusiva és que sigui el mateix que veiem al carrer, que veiem una mica de tot i que ells sàpiguen una mica conviure aquí. Crec que la funció bàsicament dels docents com a tant
és ensenyar amb aquesta convivència, en què tothom som diferents, que uns anirem més ràpids amb unes coses, els altres amb unes altres, però que tot tenim la capacitat de poder arribar on nosaltres realment volem. Moltes vegades no caiem en la situació que potser quan parlem de matemàtiques, parlem de sumes, restes, etc., ho podem fer amb algú del seu dia a dia i d'aquesta manera ho entendran molt millor. Necessitem persones que ens ensenyin estratègies per treballar per projectes, treballar amb el DUA, per aplicar-ho, l'aplicació real a l'aula amb els 30 alumnes, tots tan diferents. Des dels centres volem fer bé aquesta inclusió, però ens podreu dir quins continguts hauríem de prioritzar? Nosaltres pensem que el prioritari és tot el tema d'hàbits d'autonomia, el tema d'habilitats socials i relacionals, la motivació del nano i a partir de la seva motivació poder adaptar continguts per fer-los més reals, més palpables i d'aquesta manera que es puguin consolidar millor. Però la finalitat més gran jo penso que és l'autonomia i les relacions. L'altre, mica en mica, aniran fent. Creus que la inclusió té beneficis a nivell bidireccional? O sigui, que enriqueix tant per una banda, com a mestre, professor, com per l'altre els alumnes, a part de l'alumne amb discapacitat intel·lectual? Sí, totalment, sense cap dubte. Els alumnes amb discapacitat intel·lectual ensenyen moltíssim a la resta perquè tenen unes capacitats diferents. Totes les reunions que hem fet amb equips docents, que hi ha hagut algun alumne amb discapacitat intel·lectual a la seva aula, tots confirmen l'enriquiment d'aquella classe, d'aquella aula, l'enfortiment, el creixement com a persones, amb valors i la unió entre ells. De fet és això, tots som diferents, tenim ritmes diferents, aprenem diferent, veiem el món d'una manera totalment diferent i això és el bonic de poder-ho compartir. Inclús entre persones amb discapacitat, tots ells són diferents. Llavors crec que és superinteressant el fet que tant amb persones amb discapacitat com amb persones sense es vegi aquesta diferència. La importància del treball conjunt entre l'escola inclusiva i les famílies, la sexoafectivitat, la comunicació i el llenguatge. Quan una persona amb discapacitat intel·lectual descobreix que ho és. Com a professionals, com els hem d'acompanyar i explicar les seves capacitats per tal que en siguin conscients. El professorat i els mediadors han de ser un referent per a l'alumnat. Recomanacions per a les relacions socials, habilitats socials, adaptatives i relacionals. Drets i deures de les persones amb discapacitat intel·lectual i autonomia i valors. ¿Usted cree que las personas con síndrome de Down se pueden casar legalmente? No sé si hay una ley que lo permite. ¿Legalmente la persona con síndrome de Down podemos votar? La verdad es que estamos, yo creo, muy desinformados sobre el tema. Creo que no nos dejan votar. Ara, com ho preguntes, no n'estic segur.
La discapacitat intel·lectual no és un atribut que es té, com els ulls blaus o un cor malalt, ni tampoc es tracta del que som, com ser baix o ser prim. La discapacitat intel·lectual es refereix a una condició particular del funcionament, que comença a la infantesa, en el qual coexisteixen dificultats cognitives juntament amb les habilitats adaptatives. Jo no tinc barreres, les té la societat i tu pots ajudar-me a superar-les. Ser docent d'una persona amb discapacitat intel·lectual, com la síndrome de Down, et dona el poder de canviar les coses. Tu pots marcar la diferència i aconseguir que la persona, gràcies al camí fet a l'escola, sigui capaç de tenir èxit sociolaboral. Com a mare d'una persona amb discapacitat intel·lectual, he trobat a faltar sovint eines, estratègies i recursos sobre com atendre la meva filla. Amb aquest vídeo hem volgut donar a conèixer les persones amb discapacitat intel·lectual i síndrome de Down, convidant-vos a canviar la mirada vers la diversitat.